En aquest apartat veurem com enviar autoritzacions d'activitats i sortides a les famílies. Es pot fer de tres formes diferents. La primera és la següent ruta: famílies, enviament d'autoritzacions a les famílies. Es recorda que per poder fer aquesta funció, prèviament els equips directius ens han d'haver donat un permís per poder enviar autoritzacions, notificacions i circulars a les famílies. Si és així, premem el botó Nova autorització i seleccionarem a qui volem enviar aquesta autorització. Pot ser a tots els grups o bé a agrupament de persones. Aquests agrupaments s'han d'haver creat anteriorment a una altra pestanya. Triarem un curs i grup a l'atzar i marcarem tots els alumnes. Si pel contrari només volem enviar aquesta autorització a determinats alumnes, desmarcarem la casella i marcarem a quins alumnes li volem enviar. En aquest cas, li marcarem a tots els alumnes i escriurem un títol a la nostra autorització. Han de posar una data de publicació, és el dia que s'enviarà a les famílies i opcionalment podem posar una data límit, una data que fins a aquest dia les famílies podran autoritzar aquesta activitat o sortida. En aquest rectangle haurem d'escriure la informació que volem transmetre a les famílies. I si ho desitjam, podem adjuntar un arxiu, una fotografia, un pressupost, un mapa i desarem. I en aquest moment la nostra autorització quedaria registrada.